Jo vaig néixer a Ariany, en els 2 anys me van dur a Manacor. A Manacor vam anar a una possessió que se diu Naconta i allà vaig aprendre l'ofici d'escamp, que era un ofici molt barater llavors en aquell temps, però no hi havia tampoc un interès de prendre una carrera, ni molt menys, perquè ni podíem, i jo me vaig dedicar a l'escamp. Quan vaig tenir 7 anys, vaig anar a aquestes monges, vaig combrellar, vaig prendre la ració per combrellar. Després va rebentar una guerra rabiosa que va ser l'any 36. Ja s'havia acabat anar a escola perquè no hi havia mèdics, llavors ni hi havia mestres. En els 10-11 anys vaig partir ja a guardar una guardeta de porcs. Allà estàvem unes corretjades i allà me cuidava dels porcs. Però això només va durar 2 anys perquè després ja me vaig posar a sellar. Sellàvem i llavors amb estar sellat fèiem unes llavelles, un muntet, amb estar sellat embolicàvem amb un vencís i fèiem una cosa que se deia cavallons. Un cavalló són 10 llarbes, que era el cavalló. Llavors veníem en el carro i posaven les llarbes damunt del carro, veníem aquí i esteníem el gra a damunt d'aquesta. I amb aquella forca, era aquella, la primera que empleàvem, amb aquesta forca esteníem. Desfeien les llarbes, que ja tot ben estès. I llavors, quan teníem això, mos anàvem a berenar. I mentrestant, el sol encalentia el gra aquell. Quan havíem berenat, ja per ser s'ha dit, aquí hi havia aquesta villa que a un cap hi havia un piló amb un ferro i gondava fitxo a una part. Aquest carretó de batre estava en el final de la villa. Aquí hi havia un palo i la bisti anava estirant així, anava voltant. De manera que la bisti donava poques passes i el carretó en feia moltes. Els que estaven a Montsera, que era un total, i estava allà fent revoltar la bisti, quan veia que això estava bastant capolat, pegava un crit i deia «Forques! Forques!». Això volia dir que els estaven davant la matler, a l'ombra, havien d'anar a girar. I girava amb aquella forca, que era de 3 forcons. Ho girava. Quan ho tenien girat, tornava a partir la bisti, a donar voltes i canviàvem els que estava de Montsera sortia, anava a l'ombra i n'entrava un de fresc. Quan això estava ja ben capolat, hi ha una cosa que se diuen els rampins, que és allò. Això, aquí, allò són els rampins. I traiem un pot de palla de damunt. Traiem un pot de palla de damunt. Ja, i llavors tornàvem a partir a fer la paeta encara més petita i a separar el gra de la resta. I quedava tot ja net per això. Quan havien acabat això, agafaven les forques. I aquí miraven d'on venia el vent. Si el vent venia d'aquí, mos posàvem d'allà cap allà. I la palla feia net i el gra quedava aquí. Llavors ja mos posàvem la segona passada
amb aquelles forques, aquelles que són més espesses, ja mos duien la palla i deixaven el gra. Quan teníem el gra aquí, a la part d'aquesta, amb els seus rams, ho feien net, ben granat, que no quedava gens de gra a damunt cera.